Snowboard. Esport de neu en anglès es diu snowboard. És un esport olímpic d'hivern. El material per practicar l'snowboard és una taula de snowboard, roba d'hivern, casc, ulleres, polseres i genolleres. L'snowboard es practica a les muntanyes alpines. L'snowboard es va fundar el 1978 i es va fer el primer campionat. Aquesta fotografia la va imprimir el meu company que es diu Oriol I aquesta la va dibuixar el meu company que es diu Adrià. i el que us hem explicat és l'snowboard. Us agrada? Alguna pregunta? Arlet? La muntanya aquesta alpina, on és? Perquè per situar-me una mica. És com una muntanya que té molta neu. Ilènia? Perquè se necessita tantes coses. Perquè si et caus perquè no et fallis mal.